Bueno, llavors, els reportatges així al carrer, no? Així, així. Bueno, jo ja tinc preparat la meva secció. Quan toca golfes? Bueno. Dilluns que ve, 13 de febrer, sap quin dia és? És el dia mundial de la ràdio. Ai, de la ràdio, que l'any passat vam estar voltant vostè, pel mercat. I vostè no ho sabia, que és fan de la ràdio? Home, sí, és veritat, sí, l'any passat vam estar allí també amb el mercat, fent un repte. El mercadillo, sí, fent un repte. Doncs per què no fem un repte aquest any també? Ah, està bé. I què fem un guany? Sortim al carrer a veure qui ho peta més. I a veure qui aconsegueix més subscriptors del YouTube de Radio Ciutat. Ah, doncs jo... Sí, bueno, sí, clar. Dilluns, de 11 a 1. Ah, està bé. Dos horetes i parem a l'hora del vermut. Però i pastetes després, eh? I cervesetes, també, i cervesetes. De 11 a 1. La gent que em vegi pel carrer, que vingui amb mi a fer-se subscriptor del YouTube. Després, vermut col·lectiu amb mi, eh? Tinc golfes. I seguiu-me, això remunta gent. De 11 a 1, el dilluns que ve, a Radio Ciutat de Tarragona. El Dia Mundial de la Ràdio! Tinc golfes.